La benvinguda a tots al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya i al Centre d'Estudis i Formació Especialitzada del Departament. Dono la paraula a la directora del Departament, Roser Bach i Fabregó. Bon dia a tots i a totes. Benvinguts una vegada més a aquest Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Les meves paraules només seran de salutació i de benvinguda especialment a la consellera de Justícia, benvinguda consellera al Centre d'Estudis Jurídics, que és casa teva, és el seu primer acte oficial al Centre d'Estudis, i simplement manifestar que en aquest Centre d'Estudis trobarà no només un centre de formació, sinó un espai en el que pretenem difondre i propiciar un espai de reflexió en tot el que es refereix al món del dret i a la justícia. Reiterar doncs l'agraïment personal per la teva presència avui aquí en aquesta sala d'actes del Centre d'Estudis i manifestar-te el desig que esperem que sigui una presència habitual entre nosaltres en aquestes jornades. Moltes gràcies. En segon lloc, dono la paraula al senyor Pere Fabra Bach, vicerrector de la Universitat Oberta de Catalunya. Moltes gràcies, consellera. D'entrada voldria manifestar, diguem que estic aquí també en nom de la nostra rectora, de la doctora Imma Tobella, rectora de la Universitat Oberta de Catalunya, que per problemes físics realment va patir un accident fa poc, no ha pogut ser aquí i voldria ser amb tots nosaltres. Com vostès coneixen, la Universitat Oberta de Catalunya fa 15 anys que està treballant intensament en tot el tema de la formació, sobretot de la formació contínua, i en particular estem molt satisfets de poder avui celebrar aquesta jornada amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, amb el que habitualment hi hem tingut una cordial relació i hem organitzat coses junts aquí en aquesta mateixa sala, i ens fa il·lusió poder celebrar aquesta jornada amb el centre al voltant d'un tema com el de la criminologia, perquè des de la universitat feia molt temps que volíem posar en marxa un programa de formació al voltant de la criminologia. Finalment ho hem aconseguit i aquest any per primera vegada hem obert el grau de criminologia en el marc del nou espai europeu d'educació superior. Ja dic, feia anys que hi anàvem al darrere. Abans de que féssim la transició a l'espai europeu, nosaltres ja teníem a punt en aquell moment una llicenciatura en criminologia. Es va tancar, diríem, l'oportunitat de fer-ho perquè havíem de fer la transició a l'espai europeu. Ara que estem en l'espai europeu hem posat en marxa aquest nou grau dintre de les activitats del qual s'emmarca una miqueta aquesta jornada. La jornada, com vostès veuran, diríem, en els documents que els hi han donat, vol ser doncs una ocasió per abordar una reflexió al voltant de les necessitats del control social i de les tecnologies de prevenció del delicte en el si de la societat de la informació. Volem fer esment d'això, en el si de la societat de la informació. Creiem que estem en un moment de l'evolució de la nostra societat important en què les tecnologies de la informació estan tenint cada cop més una incidència en tots els àmbits socials i també, per tant, en el món del tractament, la prevenció del delicte. No insistiré per aquesta via perquè segurament el director de la jornada, el professor Tamarit, que és el director del programa del grau de criminologia de la UOC, en la presentació pròpiament del que farem avui aquí, s'hi podrà explayar suficientment. Jo només voldria agrair a tots vostès avui la seva assistència aquí, agrair a tots els ponents que han manifestat les seves ganes, la seva voluntat, alguns vinguts de fora, per tant, de ser avui participant en aquesta jornada, agrair als estudis de dret i ciència política dirigits pel doctor Cerrillo la iniciativa que han tingut de poder organitzar avui aquesta jornada aquí, al professor Tamarit en particular per la feina que hi ha esmerçat fins ara,
i de nou agrair al departament, aquí en la persona de la consellera, a la que dono l'enhorabona per l'assumpció d'aquest càrrec, i li desitjo molta sort en els anys que venen, i al centre també per la bona acollida que sempre, i un cop més avui, també ens han donat. Per tant, els desitjo una bona jornada de treball i espero que tingui també els seus fruits en el marc del que serà també els nous estudis de criminologia de la UOC. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, vicerector. Des del departament compartim les teves il·lusions i les teves paraules, i això em permet també traslladar a l'auditori la meva satisfacció per fet que el primer acte institucional com consellera de Justícia del Departament, el Centre d'Estudis i Formació, sigui precisament la celebració de la primera jornada de criminologia organitzada conjuntament per la Universitat Oberta i pel Centre d'Estudis. Una jornada que versarà sobre el tema de control penal i prevenció del delicte en la societat de la informació. Com ha dit el vicerrector, aquesta jornada vol ser un moment de reflexió d'uns temes candents i importants a la societat que ens envolta. Pensem que el disseny d'una política criminal, racional i de base empírica exigeix comprendre l'evolució de les sensibilitats i de les demandes socials, l'estat de la recerca respecte de les penes i de les formes del control social, la problemàtica específica dels delinqüents dels riscs, les oportunitats i els riscos de desenvolupament tecnològic, així com també els nous sectors i a l'àmbit de la comunicació. De totes aquestes qüestions, suposo que es parlarà i reflexionarà en el dia d'avui. Si la recerca criminològica i la difusió dels seus resultats s'han permetre al segle XXI, l'empresonament del delinqüent deixi de ser la resposta predominant a la criminalitat atesos als costos personals, socials i econòmics, pensem que és el moment de valorar quines són les causes per les quals l'evolució social a molts països no responen a aquesta previsió i quines poden ser, en el seu cas, les solucions. Ens hem de preguntar també quins són els riscos, l'extensió de la xarxa i la sofisticació i intensificació del control per part d'una societat cada vegada més sensible i intolerant amb el risc. La investigació criminològica ha d'oferir explicacions a una paradoxa. El progrés social i econòmic i el desenvolupament tecnològic no van acompanyats necessàriament d'una reducció de la resposta penal més dura i disfuncional basada en l'ús prioritari de la presó. La jornada es centrarà en diverses qüestions que posarà a prova la capacitat de la societat de desenvolupar mecanismes de prevenció no centrats en el sistema de justícia penal i, entre ells de caràcter penal, aquells que no recorren principalment a la presó. S'examinaran en primer lloc les mesures de prevenció situacional i comunitària, la relació entre la política criminal pública i la mobilització del sector privat en l'àmbit de la criminalitat empresarial o informàtica. En segon lloc, s'abordaran els aspectes referits al control penal, concretament els que afecten a l'ús de les noves tecnologies al servei del control dels penats, a la comunitat com a referència de la reacció penal i de la reinserció social dels penats. I finalment, s'estudiarà la problemàtica dels delinqüents del risc i les possibilitats que ofereix la recerca criminològica de cara a la detecció i avaluació de les situacions de risc, així com les respostes de tipus preventiu, atenent especialment a la nova mesura de seguretat de la llibertat vigilada, introduïda en el cas espanyol per la reforma del Codi Penal que va entrar en vigor el passat mes de desembre. En conseqüència, la distribució de la jornada d'avui donarà l'oportunitat d'escoltar tres blocs de ponències. En primer lloc, la de polítiques de prevenció del delicte a la societat de la informació, a càrrec del senyor Marcelo Aydí, professor de criminologia de la Universitat de Lausanne i secretari de la Societat Europea de Criminologia, i del senyor Íñigo Ortiz de Urbina, professor de dret penal i criminologia de la Universitat Pompeu Fabra. En segon terme, el control electrònic monitoritzat, antecedents penals i control penal de la comunitat, a càrrec de la senyora Helena Larrauri Pijoan, catedràtica de Criminologia de la Universitat Pompeu Fabra, i el senyor Mike Nellis, professor de Justícia Penal i de la Comunitat de la Universitat Strasbourg. En tercer lloc, el control i tractament dels delinqüents del risc, la llibertat vigilada. Aquesta ponència correrà a càrrec del senyor Antonio Andrés Puello, catedràtic de Psicologia de la Universitat de Barcelona,
i del senyor Ramon García Albero, catedràtic de Dret Penal de la Universitat de Lleida. Tots ells, ponents de primer nivell en aquesta matèria, de ben segur faran aportacions que serviran de reflexió als interrogants que abans hem apuntat. Per tot això, ja puc declarar inaugurada aquesta jornada, enmarcada en la ja tradicional activa, exitosa i profitosa línia d'actuació de col·laboració del Departament de Justícia i les universitats catalanes a través del Centre d'Estudis i Formació Especialitzada, desitjant que sigui de l'interès de tots els assistents i confiant la seva celebració tant a la directora del centre com al professor Camel. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies per la seva presència.